iniciem ara, després de festes d'altura, tot un seguit d'activitats de tardor a la ciutat. De seguida serem a Sant Lluc, com sabeu tornem a fer la Fira Orígens, després agafem ja tota l'activitat de Nadal, amb la pista de gel i per la Puríssima també doncs, la Fira del Pessebre, però abans incorporem aquest any una nova activitat de promoció que una mica vol intentar també, sobretot, ajudar a incrementar el consum a la ciutat. Ens hem proposat durant l'any, conjuntament amb l'Associació d'Hostalatge i l'Associació de Comerciants, fer dues campanyes importants de promoció. La primera sabeu que la fem al voltant del mes de març, amb l'Olot per dos, que l'any passat vam fer, que va anar molt bé, que aquest any doncs, tornarem a fer. I teníem ganes de fer una segona campanya de promoció una mica en aquest darrer trimestre de l'any. I fem aquesta campanya que es diu Olot, compra, menja i dorm, que comença el dia 29 de setembre i que del 29 de setembre al 5 d'octubre i que té com a objectiu, com us deia, sobretot que es promogui el consum. Per una banda, incentivar el consum en el comerç de la ciutat i aquest és una peça important. Segon, promoure no només entre la gent de la ciutat sinó també els visitants la gastronomia, un dels nostres actius, i també aconseguir que algunes visitants doncs, no només ens visitin, sinó que es quedin a dormir i, per tant, allarguin la seva estada a la ciutat. La campanya en què consisteix? Doncs consisteix en que durant aquesta setmana, del 29 al 5 d'octubre, del 29 de setembre al 5 d'octubre, totes les persones que gastin 50 euros en un comerç de la ciutat associat a l'Associació de Comerciants, o bé en un únic comerç o bé en tres comerços, doncs tindran un obsequi d'un dinar en un dels restaurants de la ciutat. I per tant, podran, amb el consum que facin en la compra de producte a la ciutat, ja dic, amb una compra mínima de 50 euros, doncs podran anar a fer un dinar o fer un sopar en un dels restaurants de la ciutat. També podran tenir un descompte d'un 20% en allotjaments també de la ciutat. Es tracta d'una campanya que és de les primeres iniciatives com a campanya que realitzem comerciants, hostalatge i ajuntament, ja dic, vam fer l'Olot per dos, però és una altra campanya de col·laboració entre gremis i entre col·laboració de l'Ajuntament i del sector privat i que esperem doncs, que tingui molt d'èxit. Ja, com dic, la voluntat és que la gent de la ciutat i de la comarca consumeixi Olot i que també siguem capaços de traure visitants de les comarques veïnes que puguin estar atrets per aquest obsequi i puguin doncs, venir a comprar a la ciutat.